unes 15 o 20 cadires més de la gent que ha confirmat l'assistència a l'acte. Per tant, avui suposo que hi ha molta gent que esteu aquí però que se us ha oblidat o se us ha passat confirmar l'assistència a l'acte. Llavors, per una altra vegada que vingueu, sí que us demanaríem que quan vulgueu assistir a un acte al círcul és molt fàcil, si rebeu el WhatsApp dieu vinc i si no a l'adreça actes@elcirculdereus.cat dieu vinc, és que només cal que dieu vinc i nosaltres ja posem una cadira més. Dit això, aquí queden 3 cadires que suposo que deu ser d'alguna autoritat que no deu poder venir. Sisplau, 3 persones que passin i que s'assentin aquí al davant. Sí? Doncs vinga. Perquè sap greu tindre cadires buides. D'acord? Aquestes no, perquè és una persona que m'ha dit que es retrasaria, m'ha trucat expressament per dir-m'ho, que és la presidenta d'Amics Gaudí, i l'altra és la meva. Bé, doncs benvinguts tots aquí. Sense més preàmbuls començarem l'acte de la presentació del llibre El somni de Gaudí, Toda i Ribera. És un llibre que ha estat escrit pel Jordi Folch i pel Jordi Rius. El Jordi Folch ja és quasi un habitual de la casa, ens col·labora amb nosaltres en molts actes i normalment sempre que ell fa un acte això se'ns omple de gent. El Jordi és una persona molt estimada aquí. I el Jordi Rius també ha presentat altres llibres aquí a la casa i avui doncs repetim amb aquesta coautoria. L'acte el conduirà el regidor Josep Bages, regidor de Promoció Econòmica i Coneixement de Reus, i ell serà qui conduirà tot aquest acte i sense més preàmbuls ja passo la paraula. El primer qui és? Ets tu, Josep? Passo la paraula al regidor. Hola, sí. Molt bona tarda. Déu-n'hi-do, quina responsabilitat conduir l'acte. Més enllà de fer la presentació, doncs ens hi posem i d'entrada agraint molt sincerament l'atenció que m'han dispensat els autors en fer-me mereixedor precisament de presentar aquest acte. Imagino que haver estat distingit amb un honor tan elevat és fruit de la coneixença de fa tants i tants anys amb tots dos per separat. Amb pantalons curts i genolls pelats, jugant al carrer O'Donnell, a tocar del Passeig Prim, ja vaig coincidir amb el Jordi Rius, a qui després he anat trobant ocasionalment gràcies als seus rigorosos i profunds estudis històrics que sempre he seguit amb atenció. Ja de més gran vaig conèixer el Jordi Folch en la seva condició de publicista, posseïdor d'una inspiració inesgotable per sorprendre l'espectador. Avui és un escriptor de referència que domina amb la mateixa solvència nombroses disciplines artístiques. Gairebé en podríem dir que és un home del Renaixement. Per tant, com us deia, estic content de mereixer l'atenció personal dels autors en convidar-me a presentar el seu llibre, però també tindria sentit que m'haguessin convidat en la meva condició de regidor de Promoció Econòmica, Innovació i Coneixement, perquè els 3 personatges protagonistes d'aquesta història, Gaudí, Toda i Ribera, tenen una implicació molt directa amb aquests conceptes. Tots 3, en el seu àmbit professional, van ser grandíssims innovadors. També van aportar coneixement acadèmic fruit de les seves activitats. I promoció econòmica també, especialment en el cas de Gaudí. Les seves obres són el principal element reclam d'atracció turística de Barcelona i Catalunya, amb tot el que això suposa en termes d'ingressos i d'activitat econòmica. I Poblet també viu en bona part d'aquest mateix turisme. El monestir és un dels punts més visitats de la Conca de Barberà, actua com a motor de dinamització turística, cultural i econòmica de la zona, generant al seu entorn activitat en allotjaments, restauració i serveis culturals. En el capítol d'agraïments deixeu-me referir-me també als amics de Gaudí per la feina ingent que fan per mantenir viva la referència de l'arquitecte a casa nostra, especialment en aquest any tan especial. I naturalment a la Societat El Círcul, amb la seva presidenta al capdavant, Patrícia Tarradellas, per convertir aquesta entitat en un model i un exemple d'una realitat associativa capaç de fer ciutat en el més ampli sentit de la paraula. Si algú creu que la literatura i les agulles no tenen res a veure, avui li demostrarem el contrari.
De vegades, les coincidències expliquen més del que sembla, i aquesta n'és una de deliciosa. Els dos escriptors que presentem comparteixen un origen marcat per un objecte tan petit com essencial, l'agulla. El Jordi Folch prové d'una família que les fabrica, que les ha vist néixer en la matèria primera i convertir-se en eines fines, precises i indispensables. Per la seva part, el Jordi Rius és fill d'un sastre de selecta clientela, que les feia servir cada dia, que amb cada puntada construïa formes, vestia històries i donava coherència a un tros de tela. Potser per això, tots dos escriuen amb tanta precisió, perquè, d'una manera o altra, tots dos han crescut envoltats d'un món on els detalls importen, on la paciència és un valor i on cada puntada compta. I avui, en lloc de cosir roba o fabricar eines, usen paraules i fabriquen relats. I ho fan amb la mateixa cura, la mateixa exactitud i la mateixa artesania que han respirat des de petits. M'agrada dir que avui no presentem únicament un llibre, una obra literària. És evident que presentem un autèntic retorn amb una mirada entranyable i rigorosa a un temps i una època en què tres nois, tres xiquets, Gaudí, Toda i Ribera, companys a les escoles pies, compartien molt més que pupitre. Compartien inquietuds, descobriments, converses interminables i aquella primera mirada curiosa sobre el món que amb el temps acabaria marcant trajectòries excepcionals. D'aquells projectes que impulsaven hi havia una revista, l'Arlequín. Toda i Ribera eren els artífecs de la publicació i Gaudí hi va col·laborar en la primera època amb diversos dibuixos. La publicació es presentava amb el subtítol Seriosa burlesca, demostrant, malgrat la seva insultant joventut, la fina ironia dels seus promotors. És fàcil imaginar que Gaudí, Toda i Ribera caminaven pels mateixos carrers que nosaltres, respiraven el mateix aire d'aquest camp meravellós que dibuixa i també il·lumina el nostre entorn, i somiaven amb una força tan gran que tants anys després encara mou i remou pedres i consciències. Aquell Reus que els va veure créixer era un laboratori d'idees, un espai on la curiositat es convertia en vocació i la vocació en obra. I avui, quan trepitgem els mateixos racons, encara ressona l'eco d'aquella energia creativa que va marcar per sempre la nostra identitat. Un d'ells, Eduard Toda, ja vell i sol a Poblet, escriu: jo, Eduard Toda, deixo constància de la meva darrera voluntat. I en aquestes paraules hi ressona tota una vida dedicada a un somni que va néixer quan només era un adolescent en companyia dels amics. Quants somnis s'han construït en plena infantesa i han descrit una voluntat, un desig, una intenció que s'ha mantingut durant tota la vida. Somnis que, sense saber-ho, ja dibuixaven el camí que cadascun d'ells acabaria recorrent amb una força creativa capaç de travessar generacions. Aquell llibre que presentem és un homenatge a tres joves que van creure que la cultura podia canviar el món perquè senzillament ens fa més humans. Ens ensenya a posar-nos a la pell de l'altre, a escoltar, a comprendre, a imaginar futurs possibles. Sense cultura només hi ha soroll. Amb cultura hi ha sentit, i un món amb sentit és un món que pot créixer, guarir i transformar-se. Els autors, el Jordi Rius i el Jordi Folch, no només han escrit una obra de teatre, han escrit un veritable pont entre el passat i el present, entre la història i l'emoció, entre el que vam ser i el que encara podem ser. El pròleg de l'Armand Puig, profund coneixedor de la vida i obra de Gaudí i de la seva espiritualitat, i que serà el pregoner de la Setmana Santa d'enguany a Reus, subratlla en el pròleg que la descoberta del personatge s'ha de fer amb criteri, sensibilitat, evitant els llocs comuns i amb un respecte exquisit de les fonts històriques. Aquest respecte es nota a cada pàgina del llibre, perquè Folch, en condició de dramaturg, i Rius, en qualitat d'historiador, tenen aquesta capacitat d'actuar amb un rigor impecable, amb una precisió acuradíssima i amb una estimació per allò que expliquen, fruit de la reverència i la consideració. Imaginem per un moment el Reus del segle XIX, una ciutat plena de contrastos, llum i misèria, cultura i ignorància, fàbriques que ofegaven i ateneus
que il·luminaven. Una ciutat on la vida era dura però l'esperit realment era indomable, on es creixia a partir de les dificultats, superant tots els embats i actuant amb una mirada llarga i generosa. Reus era una ciutat viva en tota mena de llums i ombres, i en aquest escenari 3 nois troben llibres, idees, mestres i, sobretot, ganes de créixer. 3 amics que dibuixen un triangle de llum, un espai de complicitat i descobriment on cada lectura, cada conversa i cada passejada es converteixen en una llavor. Junts construeixen un univers propi, fet d'il·lusions compartides i d'una amistat que els impulsa a mirar més enllà del que tenen davant. L'Antoni Gaudí, un jove tímid, malaltí, silenciós, però amb uns ulls que veien allò que ningú més veia. La natura li parlava i ell l'escoltava. En cada fulla, en cada ombra i en cada pedra hi descobria el llenguatge secret que només ell sabia interpretar i que amb els anys acabaria convertint en una obra única i irrepetible. L'Eduard Toda, un xiquet brillant, inquiet, apassionat, un esperit que no cabia dins de cap aula, el futur diplomàtic, l'egiptòleg, el restaurador de Poblet, un jove que ja mostrava aquella curiositat insaciable que el portaria a recórrer el món i a deixar una empremta profunda en la cultura i el patrimoni del nostre país. I finalment el Josep Ribera, sensible, intel·ligent, discret, el més humil i potser el més profund, el que sempre tornava a Poblet com qui torna a casa, un home d'una serenor interior que es reflectia en cada decisió i en cada gest i que va saber convertir la seva discreció en una forma silenciosa però poderosa de saviesa. 3 joves, per tant, diferents, units per una amistat que els va marcar per sempre i que explica per què l'amistat ho pot tot. L'amistat com a forma de cura mútua, un pacte silenciós de lleialtat, respecte i confiança. És saber que passi el que passi hi ha algú que celebra els teus èxits com si fossin seus i que t'acompanya a les derrotes sense fer soroll. Quan visiten Poblet, aleshores només un esquelet de pedra, silenciós i oblidat, els 3 nois no veuen ruïnes ni pedres caigudes, veuen possibilitats. Allà on els adults només hi perceben decadència, ells intueixen futur. Allà on hi ha runa, ells hi veuen fonaments. Allò que per a molts és una amenaça, un monestir que s'esmicola, una història que s'esvaeix, per a ells es converteix en una oportunitat immensa. La d'imaginar, de reconstruir, de tornar a donar vida a un espai que encara respira, encara que sigui amb dificultat. Poblet, per a Gaudí, Toda i Ribera, no és un final, és un començament. És el lloc on descobreixen que els somnis poden ser més forts que la destrucció i que l'amistat, quan s'alimenta d'ideals compartits, és capaç de transformar fins i tot allò que sembla perdut per sempre. Toda ho diu amb una força que encara avui emociona. Aixequem Poblet de les seves ruïnes, que torni a enlairar-se com un far d'esperit i de cultura. I Gaudí, fidel al seu esperit, respon: no podem esborrar la seva història. Aquest diàleg que els autors construeixen amb sensibilitat i respecte és molt més que una escena teatral. És una metàfora preciosa i universal. Parla de la necessitat de reconstruir sense oblidar, de preservar la memòria mentre projectem el futur i de com els grans símbols d'un poble només poden renéixer si honorem allò que els ha fet perdurables. En definitiva, ens recorda que els somnis més grans, els que realment transformen el món, neixen sovint en els cors més joves, quan encara no hi ha por, ni càlcul, ni resignació, quan la mirada és neta i la imaginació no té límits. Gaudí, Toda i Ribera, en aquell poblet enrunat, no estaven jugant a imaginar, estaven posant les bases d'un futur que encara no sabien que seria possible. I el miracle, perquè no té altre nom, és que dècades després aquell somni adolescent no es va esvair, va quedar latent com una brasa que no s'apaga mai del tot. I serà Toda ja vell, sol, tossut, amb el cor afeblit però amb la voluntat intacta,
i tornarà a Poblet per reconstruir-lo pedra a pedra, com si cada cop de martell fos un homenatge als seus amics i al noi que havia estat. En aquell retorn hi ha una força immensa, la fidelitat a un ideal, la persistència d'un record i la certesa que els somnis que valen la pena no tenen data de caducitat. Deixeu-me parlar també de la força teatral del llibre, del que han estat capaços, gràcies al seu talent i a la seva inspiració, de teixir conjuntament el Jordi Folch i el Jordi Rius. L'obra és viva, respira humor, tendresa, debat, amistat, idealisme. És una peça que no es limita a explicar una història, batega, es mou, s'expandeix i ens arrossega amb ella. Hi ha escenes que fan riure, d'altres que fan pensar i algunes que fan callar perquè toquen alguna fibra que tots reconeixem. És teatre, sí, però també és un mirall, una invitació a mirar-nos amb honestedat i a preguntar-nos què somiem, què hem deixat de somiar i què ens queda per reconstruir. Ens recorda que de vegades el que passa a l'escenari no és ficció, sinó una manera subtil de parlar-nos de nosaltres mateixos, de les nostres renúncies i de les nostres possibilitats. Una obra que no només es veu, s'experimenta i que quan s'acaba encara continua ressonant. I em permetreu que plantegi una qüestió amb voluntat també de donar resposta. Per què aquest llibre importa avui més enllà de l'efemèride que celebrem i que també el justifica, la de l'any Gaudí? Aquest llibre ens recorda algunes veritats essencials que sovint oblidem. Que la cultura és un acte de resistència, capaç de sostenir-nos fins i tot en temps adversos. Que l'amistat pot ser profundament revolucionària, perquè transforma, acompanya i dona sentit. I que quan aquestes dues forces es troben, són capaces d'encendre llums que perduren més enllà de qualsevol època i de qualsevol fragilitat humana. Que els somnis no caduquen, encara que el temps passi i les circumstàncies canvien, i que Poblet, com el país, sempre pot renéixer, sempre pot tornar a alçar-se quan hi ha voluntat col·lectiva. En definitiva, aquest llibre ens diu que cap somni és massa gran quan es construeix amb voluntat, memòria i amor, els tres pilars que mantenen viva qualsevol esperança de futur. Vull acabar amb una imatge literària que caldria imaginar gràficament. Eduard Toda ja a les acaballes, envoltat de llibres, de fred, de silenci, escriu les seves darreres paraules. I en aquell moment, segurament recorda els dos amics de joventut i aquell dia llunyà en què van decidir que Poblet tornaria a viure. I va viure. Va persistir en silenci com una llavor amagada sota la terra que espera el seu moment, perquè els somnis, quan són de veritat, no moren mai. S'arreceren, es transformen, es fan forts amb el temps i tard o d'hora tornen a emergir amb una força inesperada, reclamant el lloc que sempre els havia pertocat. I s'acaben fent realitat, finalment, com ho van confirmar l'any 1940, els 4 cistercencs italians que, arribats a Poblet, a un poblet silenciós i mig enrunat, van reprendre amb coratge la vida monàstica i van iniciar el llarg i pacient renaixement del monestir. Amb la seva presència i el seu treball, aquells monjos convertien en fets allò que durant dècades havia estat només un ideal compartit, el somni persistent dels 3 amics que havien imaginat. Aquell retorn de la vida religiosa, després d'anys de silenci, ruïna i incertesa, no només validava el projecte que havien imaginat, sinó que el convertia en un camí possible, tangible, destinat a transformar Poblet en el que havia estat i en allò que encara podia tornar a ser. I aquest llibre és la prova de tot això que diem. I els dos Jordis, Folch i Rius, ens han ajudat a fer un exercici ple de memòria, sensibilitat i mirada crítica. Un exercici que ens convida a entendre millor d'on venim i què ens ha portat fins aquí. Com deia al principi, potser escriuen amb tanta precisió perquè d'una manera o altra tots dos han crescut en un entorn on els detalls importen i cada puntada compta. Avui, en lloc de cosir roba o fabricar eines,
Usen paraules i construeixen relats amb la mateixa cura, exactitud i artesania que han respirat des de petits. I el més bonic és que aquest requisit de paraules el comparteixen generosament amb tots nosaltres. Que cada pàgina els permeti sentir la força d'aquell llegat i la bellesa d'un somni compartit que continua inspirant generacions. Possiblement, amb el mateix esperit amb el qual Gaudí, Toda i Ribera van voler construir un somni que avui és també una de les evidències més extraordinàries del patrimoni històric, monumental i espiritual del nostre país. Un somni que no només va transformar un espai físic, sinó que va donar forma a una manera d'entendre la cultura, la memòria i la identitat col·lectiva. Un llegat que continua viu perquè va ser concebut amb una convicció profunda, amb una mirada llarga i amb la voluntat de deixar al futur una obra que parlés per ells. Gaudeixin de la lectura amb la mateixa passió amb què ells van imaginar i van fer possible allò que avui tots podem admirar i que el Jordi Folch i el Jordi Rius han copsat de manera tan delicada. Moltíssimes gràcies. I ara és el torn, evidentment, dels autèntics protagonistes d'aquesta bonica història que he intentat presentar, dir-vos que he gaudit moltíssim amb la lectura. Em vaig sentir molt satisfet, que especialment el contacte el va fer el Jordi Rius. Qualsevol dels dos Jordis hagués dit que sí, però em vaig sentir realment molt honorat i gratitud, molta gratitud per haver comptat amb mi. Jordi Rius té la paraula, endavant. Molt bé, senyor regidor, presidenta del Círcul, presidenta d'Amics, alcaldes, regidors, amics, amigues que ens heu volgut acompanyar. M'han de permetre, lògicament, que en primer lloc comenci adreçant-me al Josep Bages per agrair-li, lògicament, aquesta presentació, les paraules que ens ha dedicat, no només al llibre, sinó fins i tot a nosaltres com a autors, i fem recordar, sí, aquells anys al carrer O'Donnell, fa 4 dies, tampoc fa tant de temps. Tots li coneixíem les seves dots de comunicador brillant, però, si m'ho permeten, avui tiraré una miqueta cap al meu cantó, com a historiador, com a llicenciat en Història, i ell també ho és. Ell també ho és, i suposo que, evidentment, això es manifesta d'una manera molt clara, perquè ha sapigut contextualitzar amb l'elegància a la qual ja ens té acostumats aquesta obra de teatre, que tot i que neix a Poblet, que el nus realment és Poblet, comença a Poblet, acaba a Poblet, agraeixo al senyor alcalde, ara l'he perdut. Moltes gràcies per ser aquí, però al mig transpua reusenquisme per tots cantons. A més, ens ha ajudat a entendre amb aquest element clau, que és la restauració de Poblet, que feren Gaudí, Toda i Ribera, ens ha parlat de la revista Barbaquín, ens ha parlat del teatre, ens ha parlat de l'amistat, i hauran vist que jo anava prenent notes, no anava prenent notes ni estava preparant el que he de dir, anava tatxant, anava guixant tot el que ell ja ha dit i que tenia previst dir jo. Per tant, si mai tornem a coincidir en una taula, no pateixi que posaré com a condició parlar primer jo, i després que s'espavili ell si jo dic les coses que ja ha dit, no? De totes maneres, permetin-me fer-los un parell o tres de reflexions, alguna més o menys simpàtica. Hi ha un moment que també em posaré seriós. La primera és que els asseguro que avui no sé com he arribat aquí. No em refereixo pel trànsit, no em refereixo pel trànsit. No, he arribat i he aparcat bé. Em refereixo perquè totes les meves publicacions estan dins del meu àmbit de confort, han estat dins de l'àmbit de la història. Afortunadament, 2 llibres, ho ha insinuat la presidenta, un ja el vaig presentar aquí, jo em creia que feia 20 i escaig anys i no feia 20 anys, tampoc en feia 25, tampoc en feia 30, perquè aquest dematí l'he agafat i al maig en farà 34. El primer llibre que vaig... No el primer que vaig escriure, però sí, el primer això. L'altre, els 150 tastets de Poblet, va ser també en aquesta mateixa sala, però només fa 5 anys. Però bé, eren tots
veia aquí també el senyor Héctor Fort, exregidor de l'Ajuntament, i en qui he tingut la sort de fer 2 llibres d'història, quan sabíem llatí i paleografia, no? Fa també uns quants anys. És a dir, estava en el meu àmbit de confort. I resulta que estic jo ara avui aquí presentant, ell ha presentat, i jo com a coautor d'un llibre que en principi és un assaig literari. Jo només havia fet una petita aproximació a la literatura amb el llibre Costa amunt i trescant pel camí fondo. Permeto també saludar l'alcalde de la Riba, la regidora i els amics que han tingut la gràcia, han tingut el plaer de voler-me acompanyar, però que era un llibre de la meva generació a l'escola. Tots els que estàvem a l'escola, de dilluns a divendres, de l'escola a casa, de casa a l'escola, de l'escola a anglès, l'endemà de casa a l'escola, de l'escola a repàs de matemàtiques, i així fins al divendres. I quan arribava el divendres, doncs, uns cap al Moster, els altres cap a Castellbell, els altres cap a Riudoms, jo cap a la Riba, i bueno, fins i tot una amiga que el va llegir fa un temps, que era del Morell, diu, però si això que dius va passar al Morell. Jo mai havia estat de jove al Morell, senzillament perquè reflectíem el que havia passat en aquella època i que podia passar en qualsevol poble. Per tant, a part d'això, no havia tingut cap altra cosa. Però esclar, ens trobem ara que em proposen escriure una obra de teatre amb 2 caps i 4 mans. I això ja comença a ser una mica complicat, no? D'entrada, encara no entenc com al Jordi se li va acudir proposar-m'ho a mi, sobretot quan són 2 persones que entenem el món de 2 maneres que no tenen absolutament res a veure i fins i tot jo a vegades m'atreviria a dir que irreconciliables. Jo tinc una mentalitat molt anglòfila, amb l'ordre, l'estructura, el protocol, un índex, aquí anirà aquesta escena, aquí anirà aquesta altra escena. Veuran que és una obra de teatre que està plegada de notes a peu de pàgina, perquè tot el que diem està justificat. Fins i tot alguna frase que hem manllevat de Shakespeare poso de què surt aquesta... Les anècdotes que expliquem, sigui dels monjos, siguin de Gaudí, siguin de tot, totes tenen absolutament la seva justificació. Per tant, una mentalitat absolutament, en principi, estructurada, i per l'altre costat tenim el Jordi, periodista, actor, publicista, amb una ment creativa absoluta, histriònic en el millor sentit de les paraules i capaç de generar amb 3 idees brillants en un sol minut i que després no sé ben bé què hi hem de fer. Això només podia sortir d'una manera, això només podia sortir malament. És que si s'ho miren vostès en la distància no hi ha altra volta. És més, és que ja estem plegats d'anècdotes. Deu fer uns 4 anys aproximadament a la presentació d'un dels seus llibres a la biblioteca Xavier Morós, quan s'acaba la presentació, allò que no s'ha de fer mai, o ara ja no hi ha pres, que és anar a prendre una copa, agafa, diu, escolta, s'acosta, fa 4 anys, diu, s'acosta l'any Gaudí, podríem fer alguna cosa. Sabia que havia fet els 150 tastets de Poblet, dic, sí, home, faltaria més, doncs endavant, doncs ja farem alguna cosa. Les idees, vostès ja saben que sovint neixen lleugeres i es queden al limb, amb les muses, es queden al limb amb les muses, però fa 4 anys, sí? Bé, el mes de juny, no el mes de juny de fa 3, aquest mes de juny passat, em truca, diu, escolta Jordi, diu, saps allò que vam parlar del Gaudí? Dic, sí, home. Diu, ens hi hauríem de posar, diu, perquè he parlat amb un editorial i ja ho tenim tot envestit. Home, hi havia un petit detall, que potser escriure-lo, no té massa importància, no? Però potser primer escrivim i després ja veurem com ens en surt. No, això no anava així. Però és que comencem a treballar al mes de juliol. Jo estava absolutament paranoic i ell, no, si tenim temps, tranquil, anem fent i ens trobem que l'última setmana de novembre o primera de desembre, era just abans del pont de la Puri i de la Consti, em fa un dia una vídeo, diu, escolta, falta una escena. Obro l'ordinador, m'agafo els papers, sí, acte, escena 1, escena 2, dic no, ell anava parlant, jo allí anant mirant, dic no en falta cap, dic però escolta, farem via, digue'm quina et falta i te l'envio, que no m'escoltes? Jo sí, que falta una escena, diu clar que falta una escena a l'obra de teatre, no l'hem escrit, al mes de finals de novembre.
se'm va inflar la caròtide, em van pujar les palpitacions, suor freda, ja es poden imaginar vostès com... A veure, vostès que tenen, que són segurament gent sensata, si saben això i han d'apostar, és que no crec que apostessin ni un cèntim. Vull dir que això no podia anar de cap de les maneres. Però bueno, al final, mira, aquí estem i encara... Moltes gràcies, perquè sembla ser que ens n'hem sortit prou bé, no? Bé, en tot cas, doncs, potser també això és perquè, permetin-me una llicència en aquest cas, potser sí perquè hem sigut una mica gaudinians, no?, amb això. Vull dir, ell va saber combinar el càlcul rigorós amb la imaginació desbordant i, bueno, nosaltres hem fet la imaginació desbordant del Jordi i la lletra i, bueno, ho hem casat com hem pogut. Per tant, possiblement la resposta és perquè val la pena a vegades apostar pel vertigen, val la pena confiar que entre el mètode i la rauxa es poden acabar creant algunes coses que no sé si són interessants, però que, si més no, ha valgut molt la pena compartir-les amb ells. També els diré que aquesta obra no té traces biogràfiques, no té traces autobiogràfiques, però sí que s'ha donat una... En algun moment ens ha tocat la fibra, perquè sí que s'han donat algunes circumstàncies. Gaudí, Toda, Ribera, el Jordi Folch i jo mateix, resulta que hem estudiat el mateix edifici. 160 anys de diferència, això sí, però bueno, hem estudiat el mateix edifici. Ells, els padres, nosaltres a l'Institut Salvador Vilaseca. Ells han passat a la història amb tots els mèrits i bueno, nosaltres almenys tenim el mèrit d'estar més o menys ben conservadets per l'edat que tenim, però bueno, tot ho són, no? Per això també, quan a l'obra apareixen escenes que passen a l'Institut, escenes que passen al Mercadal, escenes que passen al centre de lectura, quan en un moment determinat estan ells parlant perquè estan preparant un article per l'Arlequín i surt el Quimet Bartrina, clar, tots són persones, personatges, espais que no en són gens estranys a nosaltres. En un altre moment, quan ells diuen home, podríem anar d'excursió a Poblet, i evidentment surt el general Prim. Clar que surt el general Prim. Surt el general Prim perquè resulta que la línia de ferrocarril Reus-Montblanc ja s'havia allargat fins a l'Espluga. I si vostès van al parc de Sant Jordi, es trobaran que hi ha una estàtua amb una placa que ens recorda quan Prim va venir a la Riba per posar la primera pedra sobre el riu Francolí, perquè clar, si no era absolutament impossible arribar a allò, arribar fins allà. Per tant, són coses que evidentment són pròpies nostres. Per tant, no ens movem en absolut per la ficció, sinó que intentem caminar per espais que ens són absolutament domèstics i personatges que ens són molt propers. Aquests dies, fent una mica de promoció del llibre, em van fer una pregunta que crec que és la més complicada que m'han fet tots aquests dies parlant amb periodistes. No és si és de Reus o de Riudoms, que això està claríssim i històricament no hi ha debat ja. Però me'n van fer una que francament és la que jo no em portava preparada. I em van preguntar si Gaudí avui seria arquitecte. I ara sí que em poso una mica seriós. Els hi confesso que no ho tinc gens clar. Gaudí era una persona amb una salut fràgil, faltava molts dies a classe, absolutament justificat, per descomptat. Però quan tornava a classe, si hi havia exàmens pendents, no li deien «Ai, pobresso Antonio, fes-me 2 mandales, un collaret amb macarrons, i no pateixis que després, si convé, ja buscarem una rúbrica competencial i així passaràs el curs». No. Si ell anava a classe, feia un examen i suspenia, com era habitual, el suspenien. Als 12 anys, suposo que amb el canvi, aquestes coses, supera la malaltia, és quan es fan amics amb Toda, es fa amics amb Ribera i se'n van d'excursió. Li agradava molt anar d'excursió els dies de cada dia pels tombants de Reus,
Evidentment, cap al Mas de la Caldera, faltaria més, a Riudoms, a Tarragona, després fan aquesta famosa excursió a Poblet. Si no hagués anat pel Mas de la Caldera d'excursió, aquesta famosa sargantana de Gaudí no hauria existit. La famosa anècdota de les gallines tampoc hauria existit, la qual cosa ens diu que Gaudí ja era un gran observador. El que passa és que, esclar, Toda i Ribera estudiaven i Gaudí no. Més, en l'obra de teatre hi ha un moment, hi ha una escena on resulta que Toda i Ribera li agafen les notes, se les van passant de l'una a l'altra i li munten una bronca espectacular recordant-li totes les assignatures que té suspeses i les que encara porta de l'any passat. Per tant, hi havia... i per cert, i després hi ha una altra escena amb una conversa molt seriosa amb Francesc Gaudí, amb son pare, que la senta i li diu, passa cap aquí que hem de parlar. Estava a batxillerat, no? Per tant, li retreuen els suspensos, li retreuen les assignatures, per tant, no hi havia això que ara està tan de moda que se'n diu acompanyaments personalitzats, però sí que hi havia una altra cosa que s'ha oblidat, que és l'exigència personalitzada. I això no tinc gens clar que avui hi sigui. Tanmateix, també diguem-ho tot, de sobte, estant ja a batxiller, apareixen 2 notes de Gaudí que ni jo les entenc. En una de les assignatures, crec que és trigonometria o aritmètica, treu la nota màxima i en una altra, llatí, treu un 9. Jo com a historiador he copiat. Però clar, hem d'analitzar com era l'ensenyament en aquell moment. L'ensenyament els hi venien a fer els padres, professors que venien de Tarragona, mig examen era escrit i mig examen era oral. Per tant, suposem que hagués copiat en l'examen escrit, l'examen oral desestructurava absolutament tot el que havia de fer. Per tant, si va treure la nota màxima i un 9 en llatí, és perquè en aquell moment aquelles assignatures els hi va interessar, o senzillament això és el que va fer donar compte als pares, va fer donar compte al pare de Gaudí, que el xiquet de tonto no en tenia un pèl. El que volia anar d'excursió i volia anar a fer el pendó por ahí, i estudiar no li anava. I és el moment que l'agafa, la senta i diu, ton germà se'n va a Barcelona a fer medicina, tu amb ell i les 2 tietes solteres cap a Barcelona a controlar-los. Perquè si aquí es desmadraven, allí no vegin el que hauria pogut passar. Per tant, és evident que per respondre a la pregunta de que si Gaudí avui en dia seria arquitecte o arribaria a ser arquitecte, hem d'imaginar-nos el perfil d'aquella època posant-lo dins del nostre ecosistema pedagògic. Ens trobem un noi de família benestral, benestant, una situació econòmica prou bona, l'haurien inscrit segurament en una escola d'aquestes mig concertada, mig privada, que venen això que en diuen innovació disruptiva, metodologia transversal i totes aquestes coses. Fins i tot els coneixements amb uns microsegments absolutament distorsionats que tal dia, tal hora tens el relat 4 i el no sé què 5, després l'altre. Els professors podrien ser perfectament hologrames perquè l'hora està perfectíssimament, els 10 primers minuts s'han de relaxar, els altres 10 minuts una mica de teòrica, després un treball cooperatiu, com que primer s'han relaxat els tens tots mig adormits. Aquestes coses que passen avui en dia, no? I esclar, he dit això, podrien ser hologrames. De moment els professors no som, o no érem, quan estàvem sent hologrames perquè la llei no ho permet, però doni'm un parell d'anys i potser ja en parlarem, perquè quan les coses estan tan absolutament desestructurades, doncs la cosa va així. Sortosament, des del meu punt de vista, Reus té escoles i instituts públics que ratllen l'excel·lència. Alguns, perquè avui en dia també tot és excel·lent. No, si tot és excel·lent vol dir que han baixat el nivell d'excel·lència. Però sí que n'hi ha que ratllen l'excel·lència. Altres, uns intenten mantenir el rigor i altres opten pel màrqueting i l'alumne es converteix en un producte el que cal cuidar i que sobretot ha de ser feliç. Els hi prometo que jo estic absolutament convençut que els nens han de ser feliços. Faltaria més. Però vas a l'escola, sigues feliç i estudia. No és incompatible una cosa
amb l'altre. Però clar, si la felicitat és l'objectiu pedagògic i ens centrem en treballs cooperatius perquè així socialitzen, uns qüestionaris, que no pas exàmens, que estan penjats en una plataforma que els pots repetir 3 vegades, per tant, per estadística, l'error és pràcticament impossible, doncs, bueno, resulta que aquest sistema o aquesta escola on participaria o gaudia avui en dia, que garantiria que tothom aprovi, jo em pregunto si Gaudí hagués anat passant cursos, com moltes vegades es passen avui en dia, hauria arribat un moment que hauria hagut d'afrontar les seves mancances, com ens vam trobar que li va passar. Vostès s'imaginen que el senyor Francesc Gaudí, en l'escena que surt aquí, resulta que se n'entera ell tranquil, perquè un nen va provant, i arriba als 17 anys i arriba algú que li diu sí, anava provant, però ni un borrall. Hauríem estat a temps de recuperar aquest Gaudí que després aniria a Barcelona, tindria problemes amb professors, però no ja era per estudiar o no estudiar. Tenia problemes perquè Gaudí tenia ja una visió global. Hi ha una anècdota boníssima amb el professor de disseny que un moment determinat els fa dissenyar la reixa d'un cementiri. Gaudí dissenya la reixa del cementiri, però hi posa la paret, hi posa una carrossa, hi posa els cavalls, hi posa un fèretre, i clar, el professor li diu que allò no era el treball. Li diu que allò és el treball perquè s'ha de tenir visió global. Aquesta visió global que després ens farà Astorga, ens farà la Pedrera i ens farà totes les altres obres que ens ha anat fent. Per tant, és evident que avui en dia, ho prometo, no tinc gens clar si ho seria. Ens trobem també que resulta que ara les escoles presenten una metodologia que, no vegis, tot a través de tauletes, tot a través d'ordinadors, que estan bé les tauletes i els ordinadors, però que no sabem copiar, ja no sabem ni copiar. Mirem a Europa. La meva admirada i estimada Anglaterra, Alemanya, els 3 països nòrdics, les tauletes i els ordinadors són per unes assignatures determinades amb unes hores determinades, perquè la canalla ha de saber llegir i escriure. Llegir i escriure no SMS ni WhatsApps ni aquestes coses que ells fan amb un dit i jo amb 10 me'n falten. De veritat que Gaudí hauria pogut ser arquitecte amb aquestes situacions actuals? No ho sé, ho dubto. No pas perquè li faltés talent, sinó perquè probablement no se li hauria exigit el talent que necessitava i que tenia com per poder arribar-hi. Voldria també un moment parlar d'un altre aspecte que a mi em sembla molt interessant d'aquesta obra de teatre. Parlem de l'amistat. Parlem de l'amistat Gaudí, parlem de l'amistat Toda, parlem de l'amistat Ribera. Una amistat que si estudiem la seva biografia dius, això no pot ser. Res quadra perquè poguessin ser amics. Eduard Toda, membre de l'alta burgesia, el seu tiet, el Josep Güell, republicà federal, secretari d'Estat en temps de Castelar i fill natural de Francesca Güell. El seu pare, Eduard de Toda, no el volia reconèixer de cap de les maneres i va ser forçat, com si fos, els hi prometo, un vodevil d'aquells d'entrar i sortir, el van acabar forçant que li donés el cognom. Ho sabien, això? Els hi explico amb un... A veure, com ho diré per no posar-me en un problema. Potser ja m'hi he posat parlant d'ensenyament, però per no posar-me massa... No sé si vostès han llegit la crònica del rei Jaume. El rei Jaume parla del seu pare, Pere el Catòlic. Resulta que Pere el Catòlic necessitava que tingués un fill. No és que no li agradessin les dones, li agradaven totes les dones, però tenia un problema, li agradaven totes menys la seva. I llavors, sí, clar, tenia un fotimer de fills, però no en tenia amb Maria de Montpellier, que és amb la que li tocava. I, ho explica el rei Jaume a la seva crònica. Li munten tot un xou, sembla ser que hi havia una senyora noble, que el rei li estava tirant la canya, la noble resistia i el van agafar i van dir, escolta, això avui ho tenim arreglat per posar la condició que l'habitació ha d'estar tota tancada. Entra el rei i, quan acaben la feina, entra el bisbe de Girona, un notari, 4 o 5 per aixecar acte, i se suposa que Maria de Montpellier s'havia quedat embarassada. Amb el senyor Eduardo de Toda, pràcticament el mateix.
no volia reconèixer el criu i el Güell diu, això ho arreglem nosaltres. Digue-li que el vols tornar a veure. Vull dir, això, i també, quan estaven, diguem-ne, a mitja intimació, entra el Güell, entra un notari, no sé quanta gent entra, i clar, el pillen i diuen, aquí ara això ja l'ha de reconèixer. Per tant, fixin-se, Gaudí era tot al revés, provenia d'una família de menestrals, no tenia necessitats econòmiques, sí que estava molt arrelat a una família de treball i de treball artesanal, però sobretot per part de la mare, una moral molt tradicional, bateig, va seguir tot el procediment, bateig, comunió, confirmació, anava a catequesis el diumenge al sortir de missa, per tant, fins i tot ideològicament, res a veure. I Ribera, descendència reusenca, tot i que ell va néixer a Tivissa, fill de mestre que es mora a l'Espluga, se li mora el pare a l'Espluga, per tant, l'envien aquí a Reus amb els seus avis perquè pugui anar fent el batxillerat. Els avis, en una situació econòmica complicadíssima, acaba anant a Almeria i després farà amb uns tiets i acabarà fent la carrera a Granada. Per tant, l'amistat, aquesta amistat que es crea entre ells, vol dir que és una amistat que es va saltar, no acceptaven diferències, sinó que el que van fer és trobar complicitats que anaven més enllà de les biografies individuals. Per aquí vaig posant no, per culpa teva, doncs no. Ara acabaré, tranquil, no pateixis. I permetin-me acabar incorporant una idea que em sembla que considero essencial i que la copio de Gaudí. No tot allò que és antic és vell i no tot allò que és vell és caduc. I torno al que deia abans, l'ensenyament no és una càrrega, és un fonament. Gaudí, de cap de les maneres, va trencar amb el passat, el va escoltar. Va veure de l'arquitectura grega pel que fa a la proporció del gòtic. Va veure del gòtic pel que fa a la verticalitat espiritual i la seva audàcia estructural. No va repetir, va transformar. Per tant, em sembla que hem de recordar que la veritable modernitat no consisteix a destruir, sinó a saber transformar. I aquesta transformació es fa amb el coneixement que aplicarien Gaudí a l'arquitectura, Toda a la diplomàcia i Ribera a la medicina. Res més i moltes gràcies. Si em permeten, farem un trencament de dinàmica. Hi ha dues escenes de teatre que els actors venen a fer aquí, per tant, abans de la meva intervenció, demanaré als actors, tenim dues escenes, la primera, si volen col·locar els micròfons al Gerard Ernica. Gerard Ernica és conegut per vostès per ser el Joel de Com si fos ahir, de la sèrie TV3, i l'acompanyen el Fèlix Vidal i el Cesc Sabater. Tenint en compte també tenim aquí Joel Escoter, perdona, que quan el Gerard no pugui ella substituirà. Si els actors volen fer-vos aquesta escena, estan preparats? Molt agraïts. Els deixem uns segons per descansar, si us plau. Mentre es preparen els actors, donar-los les gràcies per venir, a la gent de Riudecanyes, a la gent de Tivissa, a la gent de Montbrió del Camp, de Botarell, de Vinyols, de la Nou de Gaià i de tants i tants pobles com ens acompanyen. Moltíssimes gràcies. És un plaer d'Altafulla, perdó,
És un plaer tenir-vos aquí en una sala tan bonica, de manera que ja estan preparats, perfecte. Aquesta obra de teatre demanem als regidors, sisplau, que la demanin, que la contractin, perquè necessiten treballar, aquests joves, i volen que és una obra realment feta d'emocions. Ens falta el Fèlix, que arriba quan hagi d'arribar. Doncs fem l'escena del naixement de l'Arlequí, la revista satírica l'Arlequí. Un miracle serà que salvis la vida quan arribis a casa teva. Per què ho dius? Habla, bellaco! Per què ho dius, Has aconseguit suspendre gramàtica llatina, història universal, història sagrada, àlgebra i, per si no n'hi hagués prou, geografia descriptiva. Bravo! És el butlletí de les meves notes? D'on ho has tret, això? Ets una ment privilegiada, un pou de genialitat. Llàstima que sigui tan profund i estigui tan ocult. Dóna'm això! No estic per murgues, d'on ho has tret? Per cert, encara portes l'aritmètica de l'any passat, oi? Dóna'm això, tros de quòniam. No tens res millor a fer, cràpula? Ei, no confonguis Don Juan Tenorio amb Eduard Toda. Ara qui et parla és Toda. Devenir historiador, arqueòleg i viatger. I aquest, senyors i senyores, és un document històric. Els professors encara no es creuen que algú pugui suspendre tantes assignatures d'un sol cop. No penso perdre la vida estudiant coses inútils. Quan acabi això, treballaré al taller del pare, guanyaré diners de veritat, com a calderer, i vendré els meus dibuixos. No pas com tu, que et passes els dies llegint coses d'Egipte per després escriure llibres que no el llegirà ningú. Esclar, ja t'hi veig, Antoni Gaudí, mestre artesà del coure i dibuixant estones. D'on ho has tret, això? Va, parla, gata maula. T'ho vas deixar ahir a casa meva, l'inconscient t'ha traït. Segur que tens por d'ensenyar-les als pares. De pare treballador, fill mandrós, no lliga ni amb cola de fuster. Uep. ¿Qué fas, Toda? Ves en compte, per favor. Mare de Déu. Un dia perdràs el cap que haurem d'ajudar a trobar-lo. M'estranyarà pas. Saps? Hi ha un munt de dites que les han fetes exactament per a tu. Què fas de Padre García, ara? Prepara't. A ver, dichos catalanes, ¿cómo se dice? Tener la cabeza en las nubes, tener el cap en los núvols. Tenia el cap ple de fantasies. Ser un somiatruites. Ser un sonyaperdius. Tenir les orelles a Cal Ferrer. Tenir el cap a 15:45. Estar a la lluna de València. Tenir el cap ple de moixons. Pensar en les musaranyes. Pensar en moixons. Tranquils. A casa me les han dit totes. Però ningú no entén que per tenir idees un ha de deixar les 3 dimensions i emboirar-se una mica. Si al final són un incomprès, el senyor Gaudí i Cornet. Va, nois, parem de fer teatre, que tenim una urgència. Urgència? Ens han castigat els padres? No. M'he trobat amb en Quimet Bertrín al Mercadal i m'ha posat al dia del que està fent avui. El general és a Ostende i Sagasta a París. Ens volen submisos, apagats, que saben que nosaltres també, els del Kamalpur, hi tenim a dir la nostra. La darrera vegada, enviats, varen dir de fer una revista. La nostra revista. Els esdeveniments més recents ens obliguen a alçar la nostra veu, la veu del jovent. Us escolto, ja estàvem d'acord, però tota revista necessita d'una capçalera. No quedaria seriós que la gent anés al quiosc demanant la revista dels nois de la calça curta. Serà per noms. Reus n'està ple. El que no podem fer és repetir-ne cap, clar. El diari de Reus és del Centre de Lectura. El Porvenir és de l'Ateneo. No ho sé, parlem-ne. Però la revista s'ha de fer. Doncs, si no tenim més urgències, busquem un nom. Us proposo... Vademecum. Vademecum! Per favor, si sona manual de metge. Què us sembla la sargata? A l'Espluga, quan jugàvem al monestir de Poblet, n'hi havia per tot. Són àgils, curioses, silencioses, com nosaltres quan mirem el món. Què, Gaudí?
S'ha menjat la llengua el gat? Estava rumiant. Crec que cal un nom amb més joc, amb més color. I revista Escenarios? Deixa de fer teatre. Semblarà una revista de crítica teatral en una ciutat sense teatres importants. Em ve alguna cosa al cap, deixeu que les idees es connectin. Cogito ergo sum. Pienso, por lo tanto existo. Descartes. La ment no és un recipient que s'ha d'omplir, sinó un foc que s'ha d'encendre. Plutón. Plutón. Ah, no, Plutarco. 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 Pensa abans de parlar, llegeix abans de pensar. Això qui diu? Jo, Eduard Toda i Güell. Com veieu Flama Jove? No. La tronada! Pum! Pum, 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 pum. Les 7 vides de Reus? No. No ho sé. A la comèdia de l'arte hi ha un personatge que em sembla delirant. L'Arlequín. És un que vesteix amb un trencadís de colors, com el que ha de ser la nostra revista, un conjunt de notícies, d'idees i de curiositat de tots colors. M'agrada. Té vida, té moviment, té color. No em desagrada, però donem-li una volta. És bo pensar-hi una mica. Tota medicina necessita temps. Escolta, potser que comencem a escriure. A veure si tindrem títol i no tindrem material. Va, qui fa l'article de Prim? Després ja veurem qui ens la imprimeix i qui la dispensa. Home, jo podria escriure el general Prim. De fet, és defensor de la llibertat, liberal, un autèntic heroi de Reus. Sí, jo només sé que va ser a l'Àfrica, on el pintar Fortuny a diverses batalles. Doncs vinga. Eduard, tu prepares l'article. I tu, Antoni, hi afegeixes un dibuix. I la portada és cosa teva. Així ens sortirà un article ben... Eduard, no et passis, que Prim és liberal i no pas republicà. I com el firmem? Posa-hi... Els 3 del pati. Sí, així ningú no sabrà que nosaltres suspenia geografia. Moltes gràcies. No puc millorar les paraules que ha dit en Josep Bages ni el meu company de viatge, en Jordi Rius. Si més no, sí, vull compartir una reflexió. Gràcies. En primer lloc, vull donar les gràcies a en Josep Bages perquè hi ha la Diputació de Tarragona, perquè sense l'ajut de publicacions locals aquestes publicacions serien impossibles. En segon lloc, donar les gràcies perquè acullen amb molt d'interès les activitats culturals i molts pobles del Camp de Tarragona han acollit a les 2 darreres edicions l'Hora del Teatre a les Biblioteques, que és una iniciativa que paga la Diputació de Tarragona. Per tant, gràcies per segona vegada. I gràcies per tercera vegada perquè l'espectacle del qual hem vist una pinzellada i en veurem un altre està a l'e-catàleg. De manera que els ajuntaments de la vora poden demanar de manera gratuïta aquest espectacle a la Diputació, que fa molt per la cultura i per l'art. Transmet, Josep, a qui correspongui. Gràcies al Josep, gràcies al Jordi, és un plaer extraordinari, és un pou de saviesa, m'ho he passat molt bé. Va ser una dramaturgia molt ràpida. Amb el que deia ell de diferències de comportament és cert, ell té un pensament analític, vertical, i jo tinc un pensament alternatiu, horitzontal, que sempre ha de passar l'esperit per vertical, perquè si no, no quadra. No? Per tant, ens hem complementat d'una manera tan bonica que crec que alguna altra aventura literària farem. Molt bé. Estic molt content de dir que aquest llibre que presentem avui és el meu llibre número 40, un número rodó, i que m'encanta dir, perquè sóc un treballador de la paraula, que aquest any surten
3 llibres meus sobre Gaudí diferents. Un de Barcanobanaya, que es diu L'arquitecto de los sueños imposibles, en català i castellà, el somni de Gaudí, Toda i Rivera, que presentem avui, el de Barcanobanaya el 15 d'abril a la Biblioteca Xavier Morós, i finalment Gaudí, l'home que parlava amb els dracs, el Gaudí Centre el 22 d'octubre. Per què li vaig fer la proposta a en Jordi de crear quelcom plegats? A mi m'ha agradat sempre, ja com a professor universitari, analitzar i estudiar la infantesa i la joventut dels grans genis. I quan l'Ibar Canovanai em va proposar fer un llibre sobre Gaudí, donant-me tota la llibertat, vaig pensar, vaig analitzar, amb ajuda d'un historiador, la infantesa i la joventut. De la infantesa hi ha una anècdota molt coneguda que el professor li va dir als alumnes de l'escola, que la vols explicar tu? Que les aus, que tu fas molt bé, les aus tenen ales per volar, i en Gaudí, el marrec, va contestar que al mas de la Calderera les gallines tenien ales, que era per córrer més ràpid, ja tenia cert enginy. Aleshores, sabia això, vaig començar a llegir, vaig trucar al telèfon de l'Esperança, que és el Jordi Rius, i jo havia vist, certament, un documental que tots ho hem vist, que va fer l'Ajuntament de Reus, amb el Toni Lenzanz i el Ramon Massip, que es diu Les 7 vides d'Eduard Toda. I en una de les escenes finals del documental vaig descobrir que realment 3 brivalls de 15 a 16 anys, com deien un dels frares, van intentar a la seva edat joveníssima reconstruir un monestir. Doneu-me 3 joves ara que tinguin la intenció de reconstruir un parell de murs. No els trobarem pas. M'interessa molt la infantesa i la joventut dels joves perquè de petit em va marcar una sentència, un proverbi hindú que diu: mostra'm un infant de 5 a 10 anys i et diré com viurà i com morirà. En aquell temps no existien els patinets elèctrics que et poden cegar la vida en qualsevol moment donat, ni la sèrie de televisió Los Autos Locos d'Anna Barberà. Però en tot cas és veritat que els primers anys de vida d'una persona determinen la llarga vida d'aquest ser humà. I al llarg dels darrers anys, interessat en la creativitat dels grans genis que ens han precedit, havia com a descobert certs patrons de conducta que breument resumiré, o certes capacitats que evidentment són de Gaudí. Independència, confiança en si mateixos, ambició, absència de convencionalismes, vivesa, accés fàcil a processos inconscients, disciplina i experiència de flux, de flow. Quan un s'ho passa tan bé, el temps li passa volant i ha gaudit, i mai millor dit. I analitzant la infantesa dels grans genis vaig descobrir que hi havia una quantitat de genis impressionant que havien estat mals estudiants. No tinc temps ara de fer aquí una conferència, ni és la meva intenció, però... Què? No parlis de naltros. No, nosaltres eren bons alumnes. Bé, ens quedàvem al 6 o al 7, ja està bé. Ara no arriben al 4. Escolteu-me, Darwin, Honoré Balzac, el Stephen Hawking, el Winston Churchill, el Vincent Van Gogh va abandonar l'escola, els 15 anys i no va tornar. L'Stanley Kubrick, l'Albert Einstein, va llançar una cadira contra un mestre fart d'aquell tipus d'educació que partia de la letra con sangre entra, que tots hem escoltat alguna vegada. Però és curiós que Albert Einstein ens permet ja descobrir una altra traça, un altre detall important a la infantesa dels genis, i després tornem a Gaudí. Als 5 anys Albert Einstein li van regalar un compàs i va quedar parat, com ballava damunt de paper aquella figura, I després als 12 anys li van regalar un llibre de geometria euclidiana del qual va quedar absort. I això tot té una lectura, Amb la qual cosa, i molts més que no esmentarem, ja s'ha parlat aquí, el fracàs escolar no és el fracàs de l'alumne, és el fracàs del sistema educatiu, que no evoluciona. 2 frases molt ràpides. Una, em van convidar a un congrés de creativitat a Màlaga el 2012, on hi havia 3 premis Nobel, i José Antonio Marina, l'autor de Teoria de la Inteligencia Creadora, va dir una frase demolidora. El ser humano nace genio y muere idiota. Y en medio el sistema educativo.
Vinga, anem deixant el tema. Per avançar, segona frase. Ken Robinson va fer una xerrada meravellosa que es deia «Cómo la escuela mata la creatividad». I Ken Robinson escriu: l'objectiu principal de l'educació és preparar els infants i joves per la vida després de l'escola, dotant-los d'una sèrie de recursos emocionals, socials, estratègics i mentals per fer front a la incertesa de la vida i per descobrir en què són bons. Anem descobrint que a Stanley Kubrick, més detalls, li van regalar, estant malalt, una càmera de fotos als 13 anys. Als 17 ja treballava com a fotògraf de modes i va ser un gran realitzador de la naranja mecànica, etc. Václav Nijinsky va anar a un ballet i es va convertir en un boig del món de la dansa. I era el Durrell, la naturalista, la Jane Goodall, la primatòloga, no politòloga, omplien la casa d'animals. I tot això té després una resposta. I entrem en quelcom important, que és la intervenció deliberada dels pares i dels educadors. Freud no feia exàmens. La vida familiar estava organitzada segons les seves necessitats. Tenia la biblioteca pròpia, les teteries pròpies. Dinava i sopava sol, quan els estudis li permetien, sense seguir el ritual familiar. Quan el piano de la seva germana el molestava, el van treure de la casa. Escriuen els biògrafs, disseccionava les pròpies ambicions, emocions i conflictes. Parlava alemany, francès, anglès, i va estudiar espanyol per llegir en Cervantes. Nomeno hereu de la meva fortuna inexistent encara, aquella persona que, per entendre Rodoreda i a Pla, comenci a estudiar català. Em costarà trobar-lo, em penso. De manera que tots nosaltres hem de cercar la nostra vida personal, a la nostra infantesa, aquells moments d'entusiasme vital, de sotrac emocional, que ens van convertir en allò que som. Fer tots sempre una autoanàlisi, perquè com va dir un savi grec, tota vida que no és permanentment analitzada no val la pena ser viscuda. Jo em pregunto, escolta'm, per què el reusenquisme del món de Reus d'en Bages? Possiblement perquè va tenir uns pares extraordinaris que li van fer estimar la ciutat, i recordo molt, amb molt afecte a la teva mare i el teu pare, que amb 16 anys havia fet una comèdia musical, i el Peret i en Xet i un munt de sardanes, i un geni al qual Dalí li va copiar el seu Crist, i parem aquí de les coses, no? Un home del qual fa 100 anys, fa poc, i mai prou reivindicant, no? Per tant, és normal que d'un geni surti una persona creadora i reusenquista. I si pregunto al Jordi, perquè és historiador, no em contesti, et contesto jo, suposo que serà per buscar la veritat, que es faci la llum, i no quedin les coses ocultes. En tot cas, és important aquest anàlisi. D'on ve la formació de Gaudí? De l'atzar. Recordem que ell està malalt amb 6 anys, va amb ruc perquè té reuma. Comença a badar, comença a observar. Estem al Mas de la Calderera. Això és de Riudoms, però també està, si em permeten, perquè em funcioni l'invent. Això, aquestes llavors, les tenen els freixes, els tenen diversos arbres, perquè estem a River de Olmis, riu d'Oms, d'Oms. Per tant, si llancem aquí, és molt possible que trobem el petit Gaudí badant i descobrint les formes helicoïdals de la natura. De manera que aquest moviment, d'aquestes llavors, sortiran les columnes del Col·legi Teresià. I després d'aquestes formes helicoïdals trobarà les hiperboloides, que són com dues campanes opostes, o les paràboles de l'observació de la natura. A la pregunta d'on és, de quina ciutat és Riudoms, Riudoms és del Baix Camp, és nostre, és del Mediterrani. És de Riudoms? Clar que és de Riudoms. És de Reus? És clar que és de Reus. El segon gran anclatge creatiu és perquè ell vivia aquí, abans plaça de les Monges,
Ara, a plaça de la Prim, el número 4 tenia el taller obert, el pare, el Calderer, amb fusters, amb vidriers, amb ferrers, amb curtidors, etc. I amb el seu germà Francesc, que va morir jove, observava com treballava la resta de la gent. És de Montbrió, i és de Botarell, i és de Vinyols. De Vinyols també, perquè el Josep Fonseré era de Vinyols, que va ser la persona que va encarregar la reixa del Parc de la Ciutadella i els mecanismes hidràulics de la font. I per què és de Montbrió i és de Botarell i és de Riudecanyes? Perquè s'ha sabut per dos historiadors de Riudecanyes que a la desenrocada, ho dic bé, va descobrir formes que ara són la porta de la Casa Batlló o els cascs dels soldats d'una de les construccions. Per tant, té una mica de tot arreu. És de Poblet? Esclar que és de Poblet. Els seus biògrafs diuen que el veure destruïda la fortificació creu veure el cos d'un captaire famèlic i a través d'aquella construcció abandonada descobreix en els contraforts els tendons, les articulacions, i que tal vegada és a Poblet quan ell comença a pensar que és arquitecte. I és de Barcelona? Doncs també és de Barcelona, perquè Barcelona arriba amb el seu germà i, com diuen els seus biògrafs, troba una ciutat que és un autèntic decorat teatral, amb palaus medievals de mercaders, amb patis, amb reixes, amb esglésies neogòtiques. D'on és un ciutadà? És el que deia el president Pujol. Català és aquell que diu i treballa a Catalunya. Per tant, en Gaudí és nostre, és català, és mediterrani. Anant enllestint, és possible un nou Gaudí? Crec que no, per diverses raons. El sistema educatiu està en caiguda lliure. Hauríem de parlar de la quantitat de persones que van sortir del sistema educatiu per tenir una formació privada amb els pares i van convertir-se Thomas Alva Edison, per exemple, que va dir que la creativitat consisteix un 99% en transpiració, amb esforç, i un 1% amb la inspiració. Tots som creatius, posem-nos-hi, perquè ens calen persones creatives que milloren aquest món que no funciona. Els pares, no em vull estirar molt, m'he passat el temps, Jordi? Els pares helicòpters, els hiperprotectors, no em toqueu la canalla, no? Superprotectors que declinen la responsabilitat educativa amb els mestres que tenen una feinada que no se l'acaben, no? Addicció a les tecnologies. No regaleu telèfons mòbils, si us plau, ni als fills ni als nets. És un problema gravíssim. Estic fart de veure en restaurants que arriba el noi, li posen el trípode, li posen els auriculars, li posen la pantalla i, com diu l'escriptor Humberto Balcázar, què recordaran els seus avis, aquell noi, que està en un altre món? Què feu, pares? A mi de vegades m'agradaria agafar i fotre'ls un parell de bufetades als pares, si un dia em detenen per alguna raó serà. És a dir, i al metro, nens petits de 2 anys amb la camareta, després serà impossible extreure'ls d'aquesta addicció. Per tant, hem de crear un entorn creador i amb el que tenim ara se'ns farà cada vegada més difícil. Aleshores, els adolescents no llegeixen, encara que diguin que sí. La feina, i per això creixo tant dels regidors i dels alcaldes de les viles, no és preguntar-nos si és de Reus o Riudoms, sinó és de crear les condicions necessàries perquè al segle XX neixin nous genis o nous Gaudí. I com es fa això? Sou treballadors al servei del públic, no busquem resultats en 4 anys. M'agradaria pensar, jo sóc fill d'aquell alcalde o d'aquella alcaldessa o aquell regidor de cultura que va transformar i va trastornar en bon sentit el poble. S'haurien de prohibir les xarxes socials, Austràlia, Regne Unit, Espanya. Els pares permetran que els seus fills amb el seu compte personal segueixin enganxats al TikTok i no em vull enfadar perquè no toca, no? Caramba. La comprensió lectora està caient en picat. L'efecte flip, l'efecte d'intel·ligència, acaba en picat, ho tenim malament. Què podem fer? Perquè hem de crear les necessitats de la cultura, hem de crear infants i joves sensibles, emocionats, enriquir la seva cultura.
Per una qüestió i vaig acabant. Carlos García Delgado és un enginyer, va crear la teoria cinètica de la ment. En la ment, a part dels hemisferis, tenim la consciència i la memòria. La consciència valora, jutja, pregunta a la memòria. Quan tenim un problema, la consciència li pregunta a la memòria: com ho faig? Si a la memòria només tenim l'escoroli, si no hi tenim res, si tenim vídeos de gatets i vídeos de senyores que cauen el dia del casament a la piscina, vull dir, quan la consciència faci una pregunta no podrà contestar. Hem d'enriquir amb teatre, amb literatura, amb cinema, amb música moderna, heavy metal, rock, cinematogràfica, la que sigui. Hem d'alimentar els futurs proms i prodones. No? Jo penso sempre, això us ho regalo, els regidors de cultura de cada poble o ciutat haurien d'enviar als regidors d'educació la relació d'activitats culturals d'aquella setmana, aquest mes. Potser Botarell, Marta, potser no feu tantes coses, però entre Botarell i Riudecanyes i Montbrió potser sí. No? I el regidor d'educació haurà de fer saber als docents, més feina, ho sé, quines són les activitats més recomanables per a aquells nois i per a aquelles noies, perquè, perdoneu, on són els nois i les noies d'aquí? Tan avorrits som nosaltres. 3 n'he comptat. No hi són al teatre. El Gerard Arnica em deia ara, de vegades vaig sol al teatre. No? El cinema potser és més fàcil, però... I les presentacions de llibres? Per què? No? Per tant, sisplau, caramba, estirem-nos una mica i emocionem-nos, no? I si els regidors d'educació que fan una feina extraordinària, són capaços de convèncer els docents que han de viure i estimular la curiositat intel·lectual. Caramba, què aconseguirem al final? Escolteu-me, torno a la casella de sortida, que és persones amb independència, amb confiança en si mateixos, amb ambició, amb absència de convencionalismes, amb vivesa, amb accés fàcil a processos inconscients, a disciplina i experiència fluxa. I acabo. Per què jo soc escriptor? Doncs perquè aquí hi ha una persona fantàstica. Papa, ets una persona preciosa. Em va regalar un teatre de Guinyol als 6 anys. I em va canviar la vida. Fer els decorats, fer els guions, venien les tietes, s'esparveraven, perquè la Caputxeta era una mala pècora i el llop era un bon cadell. Però, per tant, és molt important, i acabo, com a pares educadors, no sé si tindrem un nou Gaudí, però intentem-ho estimulant la seva sensibilitat, la seva emoció i la cultura, que sempre és la ventafocs. Gràcies. I ara sí, falta l'última escena, l'Albert López és en Francisco Gaudí i el Gerard Ernica farà una de les escenes. Per acabar, sí. Antoni, fa dies que la mare i jo esperem les notes. No han anat bé, pare. Què et passa, Antoni? Demà els estudiants no en surten mai grans homes. La història de sempre, pare. La història de sempre, sí. Que ets un distret, que sempre estàs al cel de les oques, de qui mira per la finestra com canta un moixó. Deu ser perquè rere la finestra passen coses més interessants que dins l'aula. A mi no em contestis d'aquesta manera, noiet. Tenir 15 anys no et dóna dret a mal respondre'm. M'avorreixo, pare. Com voleu que us ho digui? Hem de repetir la lliçó com lloros i això no serveix per res. Estudiar, vomitar els exàmens i tornar a estudiar. Antoni, aquesta parlamenta no te la vull sentir. És que és cert, pare. No suporto les cantarelles. De tant en el cant tira la font, al final es trenca. El món ha evolucionat en tot menys en l'educació.
a la meitat del 18, i encara ens trobem a la caverna de Plató, envoltats d'ombres que mai no veuran la llum. Ets fill i net i besnet de calderers, de gent treballadora. Ho has vist? Fem calderes de ferro i coure perquè les famílies puguin escalfar aigua. I peces per les empreses que elaboren begudes alcohòliques. Som a Reus, París, Londres. A cops converteixo les planxes en peces valuoses. Et demano que martelleixis amb la mateixa passió i el mateix impuls al teu cervell, per fer-lo entendre que encara que no ens agradin les regles, les hem de seguir al peu de la lletra. Què m'entens? No voldria que corrés la brama que el petit de Can Gaudí és mal estudiant. Ton germà Francesc ja remena que vol estudiar medicina a Barcelona. I jo l'escolto. Sabem on va. Però tu, fill meu, tu vas a la teva. El reuma que vas patir de bailet ja és cosa del passat. Tens bona salut i això no és excusa per no ser com els altres. Ai, què farem d'aquest caparró? Encara recordo el dia que el teu mestre havia dit a classe que els ocells tenien ales per volar. I tu li vas respondre que les gallines tenen ales molt grosses i no saben volar, les fan servir per córrer més de pressa. No devia saber on posar-se, pobre home. És clar que les havies vistes al mas de la Calderera a Riudoms i raó no te'n faltava. Però has de ser menys aixelebrat, menys somiador. A la teva edat, la gent ja treballa. Tu estudies. Saps quan voldries estar a la teva pell? Saps quants infants treballen a les fàbriques tèxtils de Barcelona? Doncs sigues agraït. He perdut 2 fills i tu ens vares fer patir molt. Et varen batejar a Sant Pere de pressa i corrent perquè el metge ens havia dit que no duraries. Perdona, pare. I et diré més. Aquella gent que no serveix per estudiar, doncs au, a treballar. Però jo no et vull treure d'estudi perquè les coses estan canviant. La industrialització i la mecanització acabarà amb els oficis artesans, com els entenem avui. De tota aquesta gent que treballa al nostre carrer, els fusters, els vidriers, els ferrers, els serrallers, els foners, qui quedarà dempeus? Tot això ve a tomb perquè amb la teva mare estem pensant de vendre'ns algunes terres i enviar-vos a tu i el teu germà a estudiar a la capital. Reus és un poble gran, no passem de les 27.000 animetes i en canvi a Barcelona diuen els diaris que són 200.000, quasi 10 vegades més. Es tracta de multiplicar i les matemàtiques demanen de tenir els peus a terra i no de fer volar coloms. I m'agrada que t'entenguis amb l'Eduard Toda i en Josep Rivera. Són molt espavilats i ells sí que treuen bones notes. I m'agrada veure't amb els ulls brillants quan torneu d'aquestes excursions a qui sap on. A Misericòrdia, als Fonts Romans, al cementiri de la Boella, a Montblanc, al Cobert, a Masroig, a Montbrió, a Riudecanyes i des d'allí a la baronia d'Escornalbou. I a Tarragona, a les ruïnes romanes. N'estic ben informat, però de les pedres no en faràs negoci, fill. Ja ho veurem, això, pare, ja ho veurem. I ja em tornes a mal respondre? Perdona, si de les planxes de coure tu fas alambrins, fas paelles, perols, llumaneres, qui sap quantes coses no es podran fer de les pedres? Ai, vinga, va, vés-te'n a estudiar i demostra't que ets un Gaudí, Manoi! Gràcies.
fora sí que m'agradaria que diguessis unes paraules. Aviam, resulta que amb la commemoració de l'any Gaudí a l'associació hem dit que es podria fer una estàtua del Gaudí adult, ja que a Reus no el tenim. Llavors, el que hem fet és el següent. Hem agafat un escultor, que és el senyor Sarramià, i aviam, l'escultor no hi és aquí, però el picapedrer hi era. I hem fet una base amb unes pedres que hem portat de la Sagrada Família. Llavors aquestes pedres les hem portat a casa de l'escultor, això va ser el divendres passat, que pesen com a 9 tonelades, i l'escultura ja tot va endavant. Llavors, clar, avui no he pogut vindre a l'hora perquè els de la televisió de Reus han vingut a fer-nos un reportatge. Llavors, clar, hem anat allà, hem acabat allà i hem vingut aquí de pressa i corrent. Doncs, bueno, és això, perdoneu que no hi hagi sigut a l'hora, però, doncs, bueno, és això. Portem un any molt atossigat, serà un any molt maco i ple de coses. Llavors, val la pena, doncs, bueno, disfrutar del que tenim ara. Doncs moltes gràcies, Maite. Moltes gràcies perquè la Fanyada, a veure, tot l'Ajuntament, totes les entitats de Reus estan organitzant un munt d'actes amb motiu de l'any Gaudí, però jo crec que Amics Gaudí és de les entitats que més s'hi ha posat, amb més ganes, i estan organitzant moltes coses en molts llocs de la ciutat, no? Després recitals, vindrà aquí també la Yoko Suzuki, quantitat de coses que ha tapaïts. L'any vinent, si Déu vol, doncs descansarem. Doncs bé, dit això, moltes gràcies per la presentació del llibre que heu fet. Sí que és veritat, deixeu-me dir, els que em coneixeu sabeu que sóc del ram de l'educació, encara que jubilada, que aquesta visió tan apocalíptica del sistema educatiu no la comparteixo, almenys no la comparteixo al 100%. I la prova és que d'un fracàs escolar, com Antoni Gaudí, va sortir un geni, doncs tranquils, que malgrat els sistemes educatius, els diferents sistemes educatius que tenim al llarg de la història, els genis poden sortir, quan menys t'ho esperes. Dit això, també... Moltes gràcies al regidor Bages per la introducció que ha fet d'aquesta presentació. Copio les paraules del Jordi Rius, que diu que com a gran comunicador que ha estat el Josep Bages ens hem quedat tots així, escoltant, llegint. Moltes gràcies. I res més, acomiadem aquest acte. Només dir-vos que... M'han passat la xuleta, per tant, us ho diré llegint. Si se m'obre el mòbil, val? A veure, el proper acte que fem serà dissabte, ho dic bé, dissabte, Imma? Sí? Serà dissabte, que... No, perdona, dissabte no. Dijous. Dijous parlarem sobre empresa, sobre el món de l'empresa, sobre el lideratge empresarial. Podria ser que algun de vosaltres us interessés també el món de l'empresa. El dissabte farem un passeig per Reus, descobrirem geologia urbana, veieu com vaig mirant per veure si em diu que sí, i després tenim un munt de llibres d'un gran nivell. El dimarts 3, la periodista Agnès Marquès, la coneixem tots perquè és presentadora de la televisió, del Notícies. Aquest any ha guanyat el Premi Ramon Llull, aquest 2026, vindrà a presentar el seu premi amb la segona vida de Ginebra Vern. El dia 19 fem també una presentació d'un llibre del Genís Roca, La revolució inevitable, on parlaríem aquí de tot el tema de la intel·ligència artificial, i el dilluns 24 un altre llibre de Macià a Moscou, que es fa amb motiu del centenari de la visita de Francesc Macià a Moscou. Acabarem el mes amb la presentació del llibre de l'Oriol Mitjà, que ens presentarà el llibre On neix la llum. Un testimoni, ell diu, molt sincer i íntim sobre la seva depressió. Sabeu, si ens seguiu, que últimament també estem fent moltes activitats relacionades amb la salut mental, perquè és una mica una plaga que en algun moment ens afecta a tots. Dit això,
donaríem per acomiadat l'acte, repeteixo l'agraïment, me demanen el micro, jo passo el micròfon i callo. Sí, no, senzillament se'ns ha passat, quan estem en aquests actes, en nom del Círcul i en nom nostre, sí que volem agrair al grup de les dones del Reus 1900 que ens hagin volgut acompanyar en aquest acte per donar una mica d'ambient i fins i tot una mica més de realisme en aquest Antoni Gaudí, Eduard Toda i en Rivera, del que hem estat parlant. Moltes gràcies per haver vingut. Sisplau, un aplaudiment. Moltes gràcies. Adéu-siau. Gràcies. Molt de gust. Moltes gràcies. Vinga, mira, que està aquí, perdona. Ah, bueno, gràcies. Espera un moment. Nen, escolta. Jaume... Sí, però no deixo dues, perdona. Em cal sempre dues S, però hi ha tantes excepcions. No soc de la Masó, soc de Masó. Espera't, que tenia una cadira per tu. No, tenia una cadira per tu, però no sé què passava a la carretera. Que xica com una xica. Hòstia. Bueno, mira, m'ha arribat tard. Sí, va, clar. Tenia una cadira per tu carretera.